Día 20 de noviembre de 1975. Su Excelencia, el Generalísimo, acaba de fallecer por... Españoles, Franco. Queda proclamado Rey de España. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Viva Espanya! La crisi econòmica que enguany travessa el nostre país produeix l'augment constant de l'atur. El gobierno se plantea como tema capital el hecho catalán. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí, però també vull l'Estatut. Senyores, senyors diputats de Catalunya, la primera sessió del Parlament de Catalunya queda oberta. Qui ha de governar Catalunya? El futur de Catalunya. Per Catalunya. La Catalunya autònoma. Per tot Catalunya. Jordi Pujol i Soler. És el nou president de la Generalitat. Les claus de la presó. Ai, bonetes. Per ordre de l'alcalde. Me voy porque ya las palabras parecen no ser suficientes. Ja te calles, puto! La corona no puede tolerar en forma alguna. Únicamente el rey ha podido tomar todas las medidas necesarias para que no se interrumpiera el proceso democrático. Queda aprobado el proyecto de ley orgánica de armonización del proceso autonómico. En una primera etapa, la nostra acció de govern es mourà en tres línies principals: la de la institucionalització de Catalunya, la de la defensa de la catalanitat i la de l'economia. El català no és una segona llengua. Servei d'assessorament del català, digui'm. Benvolguts germans en l'episcopat. La reina i jo ens trobem així com si fossin en casa. Pero no le obliguen a la gente, hombre. No obliguem, no le obliguem. Demanem.
Catalunya Ràdio, emissora de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. 3, 2, 1, Senyores i senyors, bona tarda. Jo vull el Gary Cooper en català. No va ser el Gary Cooper, va ser Dallas. El teu marit s'està morint i tu mentrestant fent el pendó vés a saber per on. Jo no feia el pendó. La nostra victòria no ha de servir per humiliar ningú, no ha de servir per anar contra ningú, ha de servir per construir Catalunya. Va fer una defensa política, quan en realitat es tractava d'un banc que estava molt mal gestionat. El govern de Madrid, el govern central més exactament, ha fet una jugada indigna. És el moment ideal per fer una festa total. Mentira! Vola, colometa. Señores plenipotenciarios de España. Al estampar nuestras firmas en el Tratado de Adhesión a las comunidades europeas, hemos puesto un jalón fundamental para superar el aislamiento secular de España. Una de les dates importants que quedaran i que faran història és aquesta, és l'entrada d'Espanya en el mercat comú. A la ville de Barcelona. Oímos una explosión muy grande y una bola de fuego que se nos echó encima. La pelota está en el tejado del gobierno. La han lanzado 8 millones de trabajadores. I minusvàlids, això totes les qüestions. Finem la recerca.
sida és un problema que ens afecta a tots i perquè mentre hi hagi un sol malalt de la sida, tots hi estarem malalts. De qui és això? Meu. Ha sigut molt emocionant per a mi les milers i milers de cartes que he rebut de gent que ni siquiera conec. Avui, dia 23 de gener, el senyor Salvador Dalí ha mort. Пускай продукции. We are determined to knock out Saddam Hussein.
creo que eso puede garantizar una cooperación entre nosotros, una cooperación continuada y sólida. L'entière reconnaissance à la langue catalane, langue européenne. Veig obligat a dir-los que Catalunya per nosaltres és una nació. Jo vaig dir que al nostre entendre Espanya és plurinacional. En un moment determinat rep un missatge, diu, escolteu, alguna cosa heu de fer diferent. Queda per conseqüent elegit president del Parlament de Catalunya per la 5a legislatura el senyor Joan Reventós. Jo li demanaria que defineixi ja els seus compromisos de govern. No faci esperar a Catalunya el mes de març. Viva el rei! Viva Espanya! Per més que això sigui perillós, per més que de vegades això sigui difícil d'explicar, nosaltres aquesta responsabilitat no la podem defugir. President of the United States. Una acústica generosa, oberta, gran. Me casaré con esta ciudad y esta ciudad va a marcar el resto de mis días. Bona nit a tothom. Que bona nit. Bona nit. Overwhelmed by this theater. It's really an incredible experience. Lola, quiero agarrarme a tu cintura para no caerme de la culpa.
señal de mi amor. Si el amor es siempre militante, el amor siempre vence y desde luego este amor es irrecurrible. Llavors cada dia amb una nova notícia sobre violència contra les dones és molt dur. L'únic que es pot fer és tallar. Tens a mà l'aparell de pressió? El procés de creixement demogràfic intens que estem vivint, lligat al fort increment de la immigració, fa que pràcticament podem dir som 7 milions. Ladies and gentlemen, we have entered the third millennium through a gate of fire. Now, the Taliban will pay a price. The world knows that Saddam Hussein has weapons of mass destruction. Pueden estar seguros todas las personas que me ven que les estoy diciendo la verdad. Encoratgem el poble de Catalunya a continuar alçant la seva veu en contra de la guerra i a favor de la pau. Monsieur Yasser Arafat, président de l'autorité palestinienne, est décédé. Com vols que es paguin en peseta i jo torni euros? Tu saps el que significarà? Un euro con un céntimo. No. Sí, 600 con un céntimo. Sí, m'ha costat lo xusco de pa 84 euros. Ah, no, 84 cèntims. Estoy convencida que Ernest, hasta con la persona que le mató, hubiera intentado dialogar. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor. Em sembla que jo ja puc dir, doncs, que jo no em tornaré a presentar.
proposaré a la cambra com a candidat per ser investit president de la Generalitat el senyor Pasqual Maragall i Miró. El poble de Catalunya i els seus partits més populars comencen un període de governació tranquil que serà fecund. Resta investit president de la Generalitat. ETA qui planteja aquesta reunió. No fem cap acord, ni cap pacte, ni menys encara cap contraprestació. La Cataluña no pasará de los pactos con ETA y las empresas que se marchan no es una Cataluña del futuro. Carot ha comès de bona fe un error molt greu. Per tant, doncs, accepto la seva renúncia. Jo espero que aquesta projecció de Catalunya esportiva seguirà endavant i que algún día arribarem a ser campeons del món. ¿Es que no se dan cuenta que con estas declaraciones ofenden a muchos españoles? Avui ja puc parlar el català de forma oficial a Europa. Jessy, has trobat els teus vídeos? Una carta d'amor de mi nòvia. 4 trossos de fotografia que fan riure. L'hòstia, collons, és l'hòstia. Sent una impotència. ¡Estamos sin techo! ¡Queremos solución! Vostès tenen un problema, i aquest problema es diu 3%. Oye, estoy en Atocha, ha habido una bomba en el tren y hemos tenido... Avui tots som ciutadans i ciutadanes de Madrid. En estos momentos las fuerzas y cuerpos de seguridad y el Ministerio del Interior no tienen ninguna duda que el responsable de este atentado es la banda terrorista ETA. La diversidad de España no es un problema, sino su mayor riqueza. Alguien tiene que decir, hasta aquí hemos llegado. Con España no se juega. Apoyaré la reforma del Estatuto de Catalunya que apruebe el Parlamento de Catalunya. La proposta de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya ha estat aprovada. Benvinguda a la representació de la delegació del Parlament català. En com diria el Serrat, avui pot ser un gran dia. Ha sido aprobado el texto, por lo que se procederá su remisión al Senado. Aquest estatut, com que jo soc catòlic, pues no m'agrada. Artículo 2. La Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación española. Si el pacte Mas Zapatero és l'Estatut, Esquerra no se'n vol fer còmplice. He pres el determini dolorós de cessar els consellers i conselleres d'Esquerra Republicana de les seves funcions en el govern. Benvolguts conciutadans, tenim estatut. Crec honestament que si fem balanç, doncs, es justifica plenament la decisió de no tornar-me a presentar. Esteu assistint al pas del president 127è al 128è. José Montilla, un dels altres catalans, serà president. Sí, prometo.
One reason I find Catalonia sympathetic is its history, so tumultuous and so various. This is not a part of the world of which one may say that it is peaceful, untroubled, immune from shocks and changes. And to me, countries with this kind of experience are microcosms of the world, always in flux, under stress, and, because of it, so creative.